Si vens aquí és perquè t'agrada la fotografia de natura, sobretot, perquè després de la caminada tens este regalo d'aquest espai, que és una cosa magnífica. La sensació d'estar aquí ja és molt agradable, o sigui, el fet d'este grau d'humitat, de sombra, ja et traslada en una altra dimensió paral·lela al que hem estat veient d'estar ara. I com a fotògraf és l'època ideal per vindre a fotografiar els canvis de color de les fulles, bàsicament és captar l'essència de la tardor, no? Aquests canvis de colors que hi ha, i aquests canvis de llums, i aquestes llums que se mos colen per mig de les rames, doncs que ho fa tot molt interessant, no? El tema de la càmera i els objectius no és una cosa que mos hagués de preocupar, al final la foto és del fotògraf, no de la càmera, per tant, preval la imaginació que no l'equip que portis, per tant, és cosa teua treure-li el suc al que estem veient aquí. Què, Carla, com va això? Surt algo interessant? Sí, no? Ah, molt bé. Jo el que faria és potser un enquadre més cap a les arrels. Fixa't que quan veiem la imatge, sí. La part d'aquí davant quasi que mos sobra una mica, no mos aporta gaire informació. I per fer una bona foto, realment la posició de la persona, on ens hauríem de... Bueno, l'ideal sempre és buscar una perspectiva diferent. Diferent. Lo típic seria el que hem fet al començament, no? Que és plantar-nos, trípode i fem l'ambient general. No? Això seria una foto típica. Aquesta foto és la que veiem al Facebook, a Instagram, però hem d'anar sempre una mica més cap allà i hem d'exprimir al màxim els recursos que ens dona, en aquest cas, la natura, no? I aquest espai on estem, que és molt interessant.